Bon dia, què tal? Avui canviem la bici per l'esquí, però no esquí alpí, esquí nòrdic a Tuixén-la-Vansa. Estem vora 2.000 metres d'alçada. La veritat és que es nota moltíssim aquesta alçada, la falta d'oxigen, i qualsevol cosa que facis costa molt més. L'esforç físic es nota, però és una passada el paisatge, la tranquil·litat i el bé que s'està a Tuixén-la-Vansa. Tuixén-la-Vansa, que és una estació que se la coneix com la Lapònia catalana. No vos vaig explicar per què, simplement gire la càmera i vosaltres mateixa ho mireu. Doncs Tuixén-la-Vansa, estació d'esquí nòrdic. Us explique una miqueta què és això de l'esquí nòrdic, la diferència un poc entre els esquís d'alpí i els esquís de nòrdic. La diferència fonamental entre l'esquí alpí i el nòrdic és que, mentre a l'alpí baixem pels vessants de la muntanya i tornem a pujar amb l'ajuda de remuntadors, al nòrdic ens desplacem per la muntanya sense l'ajuda d'aquests remuntadors. Això fa que els esquís siguin diferents. Al nòrdic, més estrets i més lleugers i també més àgils. Les botes també són més lleugeres i es fixen a l'esquí per la part de davant, el que fa que puguem separar tota la planta del peu de l'esquí i així moure'ls per lliscar per la neu amb dos estils diferents, el clàssic i el patinador. I bàsicament la diferència entre el patinador i l'estil clàssic és que el patinador, com el seu indica, és com si estiguérem patinant, en comptes amb patins, doncs amb els esquís, i l'estil clàssic es fa per una traça. És com si caminàrem, el que passa és que hem d'impulsar molt, però per dins de la traça. La traça és això, una marca que va deixant la màquina que passa en la neu i va marcant la traça i aleshores s'ha d'anar per dins. Ja estem dins de la traça i d'esta manera aniríem impulsant i esquiant per dins de la traça.
Cal dir també que segons la modalitat que fem, bé siga patinador o bé siga clàssic, els esquís canvien. Els de clàssic són una miqueta més llargs i tenen unes escates per agafar quan impulses cap arrere de la neu, mentre que els de patinador no tenen escates i bàsicament el que fem és patinar sobre els cantos dels esquís. Doncs estem ara en la zona del tallafocs. Com podeu veure, entre el bosc hi ha com una espècie de camí que és un tallafocs, bàsicament. I així podem apreciar molt bé el desnivell que té l'estació. Tot el desnivell que vegeu, i més perquè no es veu la base de l'estació, l'hem pujat patinant. O sigui que és un esport que el poso en forma, però a base de i es necessita estar molt bé físicament. Mireu el desnivell i mireu també al fons el Pirineu. I no res, des de la Lapònia catalana, des de Tuixén l'Avança, acabem aquí el vídeo i ens veiem en el proper. Si us ha agradat, ja sabeu, doneu-li al like i subscriu-vos al canal. Fins la pròxima!